Després de l'èxit del primer concert del 5è Festival de Jazz de Bigues i Riells a la plaça de la Fruita a càrrec de Piano Bar, diumenge els Biel Ballester Gypsy Jazz Quartet han actuat en un ambient més recollit a l'ermita de Sant Bartomeu de Mont-ras, un espectacle que ha complert amb les mesures de seguretat corresponents amb control d'aforament, presa de temperatura, desinfecció i distància entre les cadires per garantir el correcte funcionament i donar una empenta al sector cultural. Jo crec que hem de començar a no estigmatitzar la cultura i que la gent s'animi doncs, a consumir-la, i perquè si no això s'atura i no anem enlloc. El públic ha pogut gaudir d'un quartet que barreja molts gèneres diferents, com el manouche gypsy jazz, originat per Django Reinhardt, la música tradicional mediterrània, la música clàssica europea i el jazz americà, barrejat amb rockabilly, pop i fins i tot música tradicional xinesa i japonesa. Aquest grup, encapçalat per Biel Ballester, l'acompanyen Fran Asensio i Oriol González, i aquest cop se li ha sumat Francesc Puig com a clarinetista convidat. Intentant desitjar que arribi pues, el més aviat possible, que tot comenci a fluir una miqueta, perquè és dramàtic per tots nosaltres, el sector de la cultura, el que a nosaltres ens toca, que és el de la música, bueno, és impressionant la parada que hem sofert. Per tal de potenciar el sector cultural, el Festival de Jazz continua el proper divendres a Riells del Fai amb l'actuació del biguetà Dick Tim i conclou el dissabte 26 de setembre amb el 30è acte en honor a Tete Montoliu, al Parc de Can Badell.